Hola, què tal? Segur que més d'una vegada hem tingut aquella sensació que sí, el sou potser puja una mica, però que a la vegada podem comprar menys coses, oi? Doncs avui, precisament, posarem números a aquesta sensació. Analitzarem la relació entre la inflació i els ingressos de diferents col·lectius entre el 2021 i el 2025. A veure qui ha guanyat i qui ha perdut poder adquisitiu en aquests anys. Aquesta és la gran pregunta, la que ens afecta a tots i totes al nostre dia a dia. Perquè al final, el que importa de veritat no és tant la xifra que guanyem, sinó què podem fer realment amb aquests diners. Vinga, doncs, anem a descobrir si els ingressos han pogut seguir el ritme de l'augment del cost de la vida. Per entendre-ho tot bé, seguirem aquest ordre. Primer, definirem què és la inflació, que serà el nostre punt de referència. Després, presentarem els competidors, els indicadors d'ingressos que analitzarem. Llavors, anirem a les xifres any per any. Farem el balanç final i, per últim, veurem què significa tot això a la pràctica. Som-hi! Comencem pel principi. Abans de posar-nos a comparar, hem d'entendre bé contra què estem comparant. És a dir, què és exactament la inflació? Aquest és el factor clau que ens marcarà tota l'anàlisi. Doncs, en poques paraules, la inflació és la xifra oficial que ens diu quan han pujat de mitjana els preus. De tot, Des del cistell de la compra fins a la llum o la benzina. Si un ingrés no puja, com a mínim, al mateix ritme que la inflació, es perd capacitat de compra. Així de senzill i de directe. Molt bé. Ara que ja tenim clara la línia de sortida, anem a conèixer els protagonistes d'aquesta cursa econòmica. Hem triat 3 tipus d'ingressos molt importants per veure com s'han comportat davant la pujada de preus. D'acord, doncs tenim, per una banda, la inflació, que és la referència, i per l'altra, els competidors. Primer, les pensions, que afecten milions de persones jubilades. Després, el salari mínim interprofessional, l'SMI, que és el terra salarial legal. I, finalment, els sous del sector públic, és a dir, el que cobren els funcionaris i funcionàries. Perfecte. Amb les bases ja establertes, ara sí, arriba el moment de la veritat. Ens submergim de ple en les dades. Anem a veure, any per any, com ha anat aquesta cursa. Bé, aquí la tenim, la taula completa, del 2021 al 2025. Abans de res, una cosa molt important que cal entendre. La columna del final, la que diu total, no és un interès compost, és simplement la suma directa de les pujades de cada any. Això ens permet comparar l'increment global d'una manera més clara. I només fent-hi un cop d'ull ja es veuen coses interessants. Fixeu-se'n en la pujada de les pensions al 2023, per exemple. Clar, intentava compensar la inflació tan alta de l'any anterior. D'acord, ja hem vist el detall anual. Ara fem un pas enrere i mirem la imatge completa. Sumem totes les pujades d'aquests 5 anys per veure qui ha creuat la línia d'arribada en bona posició i qui s'ha quedat enrere. Comencem amb el rival a batre. En aquests 5 anys, el cost de la vida, segons la inflació oficial, ha pujat un 20,60%. Aquesta és la xifra que calia superar per no perdre poder adquisitiu. I el primer resultat, el salari mínim interprofessional, ha crescut un 22,60% en total. Per tant, ha aconseguit quedar 2 punts per sobre de l'augment dels preus. Un bon resultat? I les pensions, què? Doncs han tingut una pujada total del 7,60%. És una pujada molt important, sens dubte. S'ha costat força la inflació, tot i que al final s'ha quedat 3 punts per sota. Que ara ho aconsegueix. I aquí és on veiem la diferència més gran. Els sous dels funcionaris i funcionàries han pujat en aquest mateix període un 10,90%, una xifra que a simple vista es veu clarament per sota de la inflació. Aquesta comparació és demolidora. Si posem els dos números un al costat de l'altre, el forat que s'ha obert és evident. Els preus han pujat gairebé el doble de ràpid que els salaris del personal del sector públic. Per dir-ho d'una altra manera, que potser s'entén encara millor, per cada 2 euros que ha pujat el cost de la vida, el sou d'un funcionari o funcionària només ha pujat aproximadament 1 euro. Això, inevitablement, es tradueix en una pèrdua de poder de comprar molt clara. I per si amb això no n'hi hagués prou, la dada per a l'any 2025 és així de contundent. La pujada salarial prevista per a aquest col·lectiu ha estat del 0%. Un any sencer anem el sou congelat, mentre els preus de fons continuen pujant. Aquest gràfic és fantàstic, perquè resumeix tota la història d'un sol cop d'ull. Es veu perfectament com la barra del salari mínim supera la de la inflació, la de les pensions gairebé l'atrapa, però la barra dels sous del sector públic es queda visiblement enrere.
la distància amb la barra de la inflació és la més gran de totes. Molt bé, ja hem vist els números, els resultats, però ara anem a la part final a entendre les conseqüències reals de tot això. Què impliquen aquestes xifres en la vida de la gent? Al final, tot es redueix a aquell concepte que és clau, el poder adquisitiu. No es tracta de quants euros tenim a la cartera, sinó de què podem comprar amb aquests euros. Si els preus pugen més ràpid que els nostres ingressos, en termes reals ens empobreixem, encara que el nostre sou nominal, el número, hagi pujat. Llavors, en resum, el veredicte d'aquests 5 anys és claríssim. El salari mínim ha guanyat una mica de poder adquisitiu. Les pensions, pràcticament, s'han quedat igual, però els funcionaris i funcionàries han patit una pèrdua de poder adquisitiu important, perquè els seus sous simplement no han pogut seguir el ritme dels preus. I acabem amb una pregunta, una reflexió final. Que un col·lectiu tan gran i tan essencial com el dels treballadors i treballadores del sector públic perdi poder adquisitiu té implicacions que van molt més enllà de les seves butxaques. Quines conseqüències pot tenir això a la llarga? Per a l'atracció de talent al sector públic, per exemple, o per a la qualitat dels serveis que rebem tots? És una qüestió que, sens dubte, val la pena tenir present.